Clar, quan tu ja portes potser que farà un any que ja estàs fora, doncs per exemple a mi el que em va passar és que quan ja portava quasi un any fora era bueno, digamos que ya he aprendido a controlarme, ya puedo volver a hacer lo que me dé la gana i si em vull tornar a juntar amb les amistats d'abans no tornaré a la mateixa merda d'abans i jo tengo el control. Allà va ser una mica quan jo vaig pensar, bueno, encara estic a temps i tinc la possibilitat d'escollir. En aquell moment, la veritat, no la necessitava, i bueno, jo pensava que no la necessitava perquè jo vivia amb ma mare, no estudiava, no treballava ni res, però bueno, tenia el meu sostre, la meva habitació, el meu menjar, el meu ordinador, les meves coses, o sigui, no... Així que vaig dir, no, gràcies, no la necessito i bueno. Però bueno, després doncs, vaig tindre problemes familiars, vaig estar una temporada sense sostre ni res, buscant-me la vida i va ser molt difícil. Així que bueno, en el seu moment la vaig demanar i em va anar molt bé perquè me la van donar quan de veritat la vaig necessitar. No vaig, bueno, jo considero que no vaig malgastar, la veritat. I m'han permès estudiar, entre altres coses, em van permetre llogar, bueno, evidentment comences des de baix, em vaig llogar una habitació, tot això, quan ja vaig tindre una mica tot això, o sigui, la prestació i tal, ja ho sabia dominar més, vaig anar per un estudi, de l'estudi, bueno, a dia d'avui estic vivint amb la meva parella a un pis de lloguer, que bueno, està bé per ser dues persones, dues habitacions, molt bé. M'ha permès doncs, fer una vida normal i tindre uns estalvis, perquè bueno, també doncs clar, tothom té algun que otro imprevisto. Jo, per exemple, tinc 2 gats i bueno, doncs es posen malalts de tant en tant i se'ls va de portar al veterinari. Ara no tinc la prestació, però com que en el seu dia em van ajudar a gestionar-me els diners, a estalviar i a tot, doncs a dia d'avui no m'he quedat, com diguéssim, amb el cul a l'aire. Jo no em reprimeixo per parlar d'aquests temes de la meva vida personal, perquè és una cosa que considero que, bueno, a part de que tothom que em coneix ja és una part de mi que a part penso que no es pot ocultar, perquè bueno, són 3 anys de la meva vida que no pots suprimir 3 anys de la teva vida. Bueno, a dia d'avui soc una persona que, bueno, tinc 21 anys, m'agrada sortir, evidentment, m'agrada jiji, jaja i tot, però bueno, també he après una mica, vamos, aquesta experiència em va fer madurar de cop, em va fer veure que, bueno, la vida, Brenda, no és com et pensaves i si vols les coses te les has de guanyar i si vols viure bé has de buscar-te un treball i si no t'és suficient, doncs treballes més. I bueno, jo la veritat estic molt contenta.